Els seguidors de Natura en català, estem un altre cop en el riu Meder, d'aquí Vic, i ara, com us vam dir l'altre dia, agafarem uns quants crancs, perquè ara sí que ja en veiem uns quants a causa de que hi ha poc cabal en el riu, i així veieu com són i quins hi ha i quines espècies hi ha. En aquest tros del riu, que hi ha més poc cabal, hi he trobat dos crancs, em sembla que estigui mort per qualsevol circumstància. Aquest és el que està mort, aquest és el que està viu. Intentaré agafar el que està viu i a veure si no em punxa ni passa res. Aquí teniu una espècie de cranc. Gràcies a aquests punts negres d'aquí, sé que és un cirurgià, un cranc americà cirurgià. És una espècie al·lòctona que ve d'Amèrica, com diu el seu nom, i és molt curiós, ja que per matar l'altra espècie al·lòctona que hi ha aquí, que és el cranc de riu ibèric, que és més petita, molts cops també ho fa ja per les pinces, però altres cops ho fa amb un fong que té aquí dalt i els pot arribar a matar, perquè és un fong molt potent i moltes toxines. Aquest cranc té molts perills, ell fa molts perills, ja que és una espècie que s'ho està invadint tot, completament tot, i ara està ja quasi tots els rius de Catalunya i altres d'Espanya. Aquest cranc, gràcies a aquestes antenes, pot olorar i es posa per sota la terra per veure si hi ha les seves preses, com ja poden ser petits cucs, petits capgrossos, algues, altres crancs, ja que és una espècie la qual pot practicar el canibalisme. De la mala higiene que tenim els humans i de tot el que anem tirant pel terra, tots els rius acaben agafant moltes bactèries, les quals són perjudicials per certs animals de dintre el riu. En aquest cas, una bactèria que s'ha fet molt famosa per aniquilar molts animals que hi ha per aquí al riu és el botulisme, és una bactèria, una toxina, que ha matat molts ànecs i pot arribar a matar gossos, gats i petits infants si estan en contacte davant d'ella. Només es pot contagiar a l'ingerir-la. Quan l'ingereixes, per exemple, quan veus aigua del riu, ja que aquesta bactèria es transmet gràcies a l'aigua. Ara ja s'ha fet neteja pràcticament del riu, de tots els animals morts, ja que també es pot contagiar gràcies als animals morts. Feia 3-4 dies, potser una setmana, que estava tot el riu ple d'ànecs morts, en van comptar 12, tot aquest tram d'aquí, fins a arribar al pont de Queralt, que connectava la ciutat de Vic amb la ciutat de Barcelona. I han arribat a fer la neteja i així els animals seran una miqueta més segur. Encara aquesta bactèria està posada en prova i no se sap del tot segur si podran haver-hi una cura o si podran netejar tot el riu abans que la bactèria arribi a matar la majoria d'animals que hi ha aquí. Gràcies a tots els que heu seguit aquest vídeo i si teniu qualsevol dubte us el resoldrem en els comentaris. Estem bastant actius. Menys penjant vídeos, ja que sempre vam posar una meta de likes, no va arribar fins fa poc i coses així. Quan arribem a 50 subscriptors li m'ensenyarà la seva cara, molta gent la coneixeu, molta altra gent no. I res, era dir-vos, espero que us hagi agradat el vídeo, que hàgiu après molt i que dintre poc hi haurà més vídeos fent tutorials de trampes, de diferents coses per aquí al riu, i si teniu alguna idea de vídeo ens la dieu i nosaltres la farem.